a mi em fa l'efecte que hi ha molta canalla que ni se li passa pel cap que amb el català s'ho poden passar bé, que amb el català poden cantar, que amb el català s'ho poden jugar, que es poden esbarallar, que es poden insultar en català. Tenim el tros de quòniam, no? Doncs això, crec que hi ha molts joves que no perceben el català des d'aquest punt de vista. I per tant, tot això el que està provocant, si no l'utilitzes, cada cop tens menys competència i com que no tinc competència, doncs no l'utilitzo. I entrem en aquest cercle viciós que és difícil de trencar. Oi que m'he integrat la perspectiva de gènere? Oi que m'he integrat la perspectiva del medi ambient? O, com a mínim, estem en desenvolupament d'això? Doncs us asseguro que amb el tema lingüístic estem pràcticament a zero en molts casos. Per tant, seria important adoptar aquesta perspectiva. Per tant, vol dir integrar la mirada lingüística en totes les competències que té un ajuntament, que en té moltes.